Alba Jussà som una cooperativa de treball associat ubicada al Pallars Jussà. El nostre màxim objectiu és acompanyar les persones en el seu projecte de vida i és per això que tenim diferents serveis d'atenció a persones amb discapacitat, d'atenció a joves que han migrat sols, a gent gran, de lleure inclusiu. Llavors d'oportunitat sorgeix de la necessitat de recuperar totes aquelles varietats antigues del territori, les llavors que els nostres padrins van estar recuperant any rere any, i de la creació d'ocupació. Creació d'ocupació per a les persones que treballen amb nosaltres al centre o per a altres agents interessats en col·laborar en el projecte. Farà qüestió ja d'un parell d'anys que treballem en prospectar totes aquestes varietats, anar a entrevistar els diferents padrins, i aquest ha sigut el nostre primer any de cultiu, de recuperar i d'assecar aquestes llavors. Actualment ja tenim el nostre banc de llavors de la comarca del Pallars Jussà, amb unes 40 varietats, principalment diversitat de tomateres, mongeteres, fesol, col, i esperem que arribin moltes més diverses. Volem començar a iniciar la venda de llavors, perquè aquestes varietats no només es quedin al nostre banc i al nostre hort, que puguin ser collides per la resta de persones interessades. Paral·lelament, creiem que una manera d'acollir aquestes varietats és fent-les arribar al plat, per tant, una manera de crear ocupació és generar un producte agroalimentari que surti d'aquí, del que conreem al banc de llavors. Llavors d'Oportunitats permet dos pilars fonamentals, la part d'agricultura social, és a dir, que es dirigeix a persones amb discapacitat o que conviuen amb un trastorn mental i que tenen dificultats en l'accés al treball, i per tant és aquest treball terapèutic i la possibilitat de generar ocupació, i per altres un model de desenvolupament sostenible de la nostra comarca, aposta per la sobirania alimentària i perquè recuperem aquelles varietats que són del nostre territori i que al llarg dels anys les hem anat perdent. El projecte Llavors d'Oportunitats aposta per la transformació social en la mesura que recupera aquells coneixements dels nostres padrins per retornar a un model de cultiu i de consum molt més sostenible, molt més arrelat al territori i que al final va cap al model de sobirania alimentària que creiem que ara mateix és un objectiu a assolir per poder escollir en el nostre territori què mengem, com ho mengem i com ho produïm, i així ser autosuficients i poder tancar el nostre cercle de consum.